demano, sisplau, si podeu posar ràpidament i ens feu 5 cèntims del que seria la presentació del llibre. Em sembla que la presentació es fa aquest dijous a Barcelona i participen tant la Carme Forcaí com en Jaume Sens, el David Fernández, en Jordi també ens sembla que hi participarà i si seràs present. I per tant, bueno, 5 minutets, tenim molt per temps. Només és ensenyar llibre, que no. I jo sóc l'editor, hem fet el primer llibre que ara no ho veig, que és el que l'havia llamat, hem de veure ensenyar-lo. Em sentiu ara? L'havia llamat un llibre. Tu no te l'ha posat ara? És igual, hem fet un llibre, hem de veure la Carme Forcadell, que és el 50 poemes que Sirinyacs va escriure, Terrenes espurnes de Lluís Maria Sirinyacs, és el dietari final, i el 50 poemes dedicat al mestre Ramon Llull. Vam publicar el Ramon Llull, llibre de Miqui Amat, vam fer el que és aquest llibre. Vam anar a presentar aquest llibre allà i llavors li vaig demanar si em donaria permís per poder fer la presentació de Lluís Maria Sirinyacs a la plaça Sant Jaume. Sirinyacs torna dijous a la plaça Sant Jaume, allà on ell va demanar la creació d'una Assemblea Nacional dels Països Catalans l'any 2000, el de gener de l'any 2000, i amb aquesta idea li vaig demanar si ella hi voldria ser. Em va dir que sí, vaig dir, home, estaria molt bé també que el David Fernández i el Jaume Sens, que van participar en el moment que el Sirinyacs van tancar l'última vegada perquè van anar a renovar el DNI, són els que van fer la campanya per treure'l de la presó, i si serien també, i ens va dir que sí. I acabo i passo la paraula amb el Lluís Busquets i Graugosa, que ha escrit una biografia, des de per col·laborar molt amb en Sirinyacs, que ha escrit una biografia durant 9 anys. Ja tots teniu ganes d'anar a dinar. Jo m'havia preparat unes coses amb Sirinyacs, però no els penso dir. Em donen 2 minuts. Però m'agradaria dir-vos que em trobo en territori Sirinyacs. Teniu? És a dir, en el fons, quan es va fer el 10 de març del 12 al Palau Sant Jordi de la Setmana Nacional, era filla de moltes coses de Sirinyacs. I només aprofitaré aquests 2 minuts per esmentar-les. Recordeu que ell va fer una vaga de 21 dies que em va dir vaga de fam per Catalunya de 21 dies, el van voler fer passar per boig, però d'allà els polítics clandestins d'aquell moment el van anar a trobar i li van dissenyar el que després va ser l'Assemblea de Catalunya. Una Assemblea de Catalunya que el Sirinyacs sempre deia que era la nostra ETA. Ho deia així mateix, eh? No us enganyo. Aquesta Assemblea de Catalunya va tenir les coses que va tenir, com sabeu tots, però quan es va plantar davant la Model va promocionar un altre fet que ell en deia demòtics, després ho va dir, que era la marxa de la llibertat. De la marxa de la llibertat, sabeu que després, perquè no hi va haver una unitat a Catalunya, el van convèncer perquè es presentés de senador, va ser el senador independent més votat de Catalunya, i aleshores, en aquell moment, com que estava la política i mai hi havia estat, se'n va donar compte que havia de fer un altre pas. I el pas seu, per això he dit que em trobava en territori Sirinyacs, va ser dir que sé, i ho va dir des d'aquell moment, m'he passat de la política a la demòtica. Què vol dir això? Us llegeixo 3 línies que va escriure en aquell temps que feia 2 columnes cada dia a 2 diaris de Barcelona. Sabeu que feia el diari del Senat del Mundo Diario, perquè era llegit per molts obrers, i l'Avui feia el servei d'aquest poble. Aleshores diu, el poder polític, que és legislatiu, judicial i executiu, i el poder popular, que sou vosaltres, que som tots nosaltres, són dos poders de natura diferent, que treballen en plans distints i que es complementen. El poder popular fiscalitza, estimula, substitueix si cal el poder polític, encara que això desagradi sovint els polítics. En el llibre trobeu moltes de les seves teories. Però a partir d'aquest moment sabeu que va col·laborar a la Crida, sabeu que va col·laborar
amb les convencions d'independència del mossèn Dalmau, 87, 88, 92, 94, són les convencions en què es va començar a dir de la viabilitat econòmica de Catalunya. Aleshores, va reconvertir la tercera assemblea del Moviment de Defensa de la Terra en l'Assemblea Unitària per l'autodeterminació l'any 91, va participar en l'Assemblea d'Unitat Popular i finalment l'any 2000 es va plantar a la plaça de Sant Jaume demanant una assemblea d'assemblea, una assemblea de les assemblees dels Països Catalans. M'agradaria dir que aquest moviment, jo també em planto, va durar pràcticament fins després de la seva mort, ell va morir, es va oferir el 2007, i per tant fixeu-se que, ja estic ja, vosaltres vau néixer el 10-11, 3-4 anys després. Em sembla que la llavor estava plantada i trobareu moltes coses d'aquest llibre. Res més, perdoneu-me. Ha fet aquest gravat en aquesta edició especial que hem fet, que és l'acte de sobirania de